Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. Re. Un, dos, tres, gravant. La, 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 la. Les barbes d'en Tchaikovsky, quina gran cançó! Tot s'aguanta estar content! Perquè és la cançó del bon humor! Saps què? La tocarem cada matí i així tothom començarà el dia content! Un moment! Ja en el matí estic content si puc dormir fins tard! Volem fer una cosa per tothom i tu només penses en dormir? Però... Ets una xafaguitarra, Jambo! A veure, en Jambo ens l'estimem molt, però... De vegades, no ho sé, és com si només pensés en ell mateix. Jambo, què fas? Estic muntant un estudi de gravació. Soundland Road. Un estudi de gravació? I per què serveix? Per gravar música. Quina? La cançó del bon humor. Així, cadascú la se podrà posar quan necessiti posar-se content. Els que s'aixequin prest l'escoltaran mentre berenin. I els dormilegues com tu l'escoltareu a l'hora de dinar. O de sopar. Heu de tocar en el micròfon i tot quedarà gravat aquí. Preparats? Un, dos, tres, gravant! Aturau, aturau, aturau! Si vos poseu tan a prop, sona com una rentadora espanyada. Vos n'heu de separar un poc. Segon intent. Un, dos, tres, gravant! Aturau! Si esteu tan lluny, no se sent res. Acosteu-vos un poc més. Tercer intent. Un, dos, tres, gravant! La guitarra sona massa forta. Allunyat del micròfon. Dubidu, només se't sent de tu. Aturau, aturau! No vos podeu brear pel micròfon. Sona com una olla de grins. No ho veieu? Heu d'estar quiets i darrere meu. Sempre voleu ser les primeres. I els altres, què? Mentida! Jo no t'he clavat cap empenta! Ha sigut el Duduà! Però és que no s'entén res si no estàu davant del micròfon. Heu de pensar en el conjunt. Ara tornarem a gravar i... Tornar a gravar? Ni parlar-ne! Cotxeres, volien gravar la cançó del bon humor i hem acabat tots enfadats. Oh, no vos mogueu! La bateria, que sona més fort, és en el fons. El baix, un poc més a prop. Després, la guitarra. I davant de tot, les veus. Estau a la distància perfecta. Amics, aquest pic quedarà bé. Però important, no vos heu de moure ni una corda d'ukulele. Quart intent. 3, 2, 1, gravant. Visca, Jambo! Ha sonat de meravella! I hem aconseguit que torni el bon humor. Per què hem pensat en tots plegats i no en nosaltres mateixos?
I per què m'ha allunyat en Dubidú del micròfon? Que la bateria ens posava el cap com un timbal! Perquè tot surti bé, hauran de saber què fer. Perquè tot vagi bé, han d'anar bé tu també. Tu i els companys com un equip han entrenat. Cadascú el seu paper i un objectiu final. Aquesta cançó m'encanta! Corsair, visca! Corsair, visca! Corsair!